oggi con Brutina l'amica ne viva. Esteu bé? Tots bé? Sí! Vale, va, pues comencem. Ens tornem a trobar aquí, en l'edició 53ena, no sé com se llegeix, bueno, que fa 53 anys de l'arribada de la flama al Canigó. Hola, tu! La flama que mostra que la llengua segueix viva, tot i els atacs constants cap a ella, i aquelles persones i entitats que la defensen. L'identitat d'aquest poble no està només en la platja, els xiringuitos, el passeig, l'ermita i el port. També està en les seues danses, músiques, història i sobretot en la seua llengua. El valencià és identitat d'aquest poble, d'aquesta terra, de tots i totes nosaltres. Parlem del valencià del tio Canya, del valencià de les nostres iaies i iaios, dels nostres pares, i esperem i lluitarem perquè també sigui el dels nostres fills i filles. Des del 1971, el poble ha rebut, sense interrupció, la flama de la llengua, la flama del Canigó. Sempre ha sigut un acte inclòs en la programació de les festes, independentment del partit polític que governés i de l'Ajuntament. Enguany, el que havia de ser un any més rebent la flama del Canigó ha passat a ser un acte sense suport institucional, com el que es mereix la nostra llengua, el valencià. L'Ajuntament s'ha negat a incloure'l, a incloure l'acte dins de les festes i a donar-li tant suport logístic com econòmic. La nostra llengua no és una fitxa per jugar a fer política. Es mereix el respecte i es mereix el respecte dels i de les polítiques que vulguin governar en aquest poble i en aquesta terra. Demanem una terra lliure d'agressions a la seva identitat, a la seva llengua i tradicions. Visca el valencià! A tots i a totes, i que tingueu la millor nit de Sant Joan de les vostres vides. Agrair sobretot el suport de les 2.383 persones que han signat aquest manifest, ara crec que són unes quantes més, a les entitats i associacions locals que també han mostrat el seu suport a la flama, als mitjans de comunicació i a tots els que heu assistit a aquest acte. Moltes gràcies. I ara els nostres companys tocaran la muixaranga. Bona nit. Thank you.
Piro i pues, van demanar